identifiqui la seva veu. Jordi Pujol i Soler. Accés denegat. Qui s'han cregut que som nosaltres? Accés autoritzat. Aquests sociates encara no han canviat les contrasenyes. Són uns passerells, si es pensen que així m'atraparan. Cap a on era? Ah, sí, cap allà. I ara... Per fi, el despatx del Montilla. Ai, quanta gent m'he fet petar aquesta taula. Però bueno, anem per feina, no puc perdre temps. 8, 9, 9, 5, 6, 20. Que boies? Pujol, què fas aquí? Estava robant documents secrets per entregar-li al Mas. Espionatge polític, com el Nixon. Pujol, això no cola. Tu els documents li donaries al teu fill, no al Mas. Està bé. M'has enxampat. Estava fent trucades telefòniques. Has vingut aquí a trucar per telèfon? Sí. És que tinc un o dos fills a Sud-amèrica i les trucades internacionals són caríssimes. Llavors he pensat que si trucava des d'aquí m'estalvaria uns calarons. Pujol, això no quedarà així, Collons, quin xivarri que foten. Merda. M'heu enxampat. Tu què vens aquí? A fer trucades gratis? Jo no, jo vinc a robar folis. Doncs aquest ha vingut a trucar per telèfon gratis, sí. Gratis? Sí. Però sí, Pujol, el telèfon encara va a nom teu, És que no vaig fer el canvi de nom, mira, se'm va passar. Aquesta és una jugada indigna. Bueno, Això vol dir que les trucades que jo he fet les ha pagat el Pujol? totes. I les de l'horòscopo també. Qui s'han cregut que som nosaltres? Ara mateix li vaig a dir a l'Artur. Escolta'm una cosa. Que no cal posar-se així, home. Anem a fotre'ns un Frankfurt i en parlem. Va, paga el Montilla, va. No, jo no, que no tinc pressupost. Paga Pujol. Una merda. Va, Pujol, no em ploris. Vinga, va, anem. No, anem. Aneu tirant, que ja vinc. Pasqual!